Bueno, pues muy buenas tardes a todas y a todos. Bona tarda. Comencem aquesta sessió de tarda. Esta mañana hablábamos en esta necesidad. Aquest matí parlàvem de la necessitat i anem començant. Si podem tancar les portes, si us plau. Aquest matí parlàvem de la necessitat de canviar les mirades, de no crear aquests murs de separació, i també parlàvem de la necessitat de preservar un pensament lliure, una reflexió que hem encarregat aquí als dos primers protagonistes de la tarda, a la Laura Fernández i a l'Antonio Muñoz Molina. Bona tarda, endavant. Bona tarda, Sandra. Bona tarda a tothom. Per mi és un privilegi ser aquí un any més, que pugui intervenir en un festival tan important per mi i, com diu sempre la Sandra, un acte de microresistència en el que estem tots inclosos. I la conversa que compartiré amb l'Antonio, ni por ni odi, en un primer moment em va fer pensar en el món actual, en les xarxes socials, i com el telèfon, pràcticament vivim dins del telèfon, i com el telèfon està generant això constantment, i acabem de sortir d'una pandèmia que s'assembla tant a la pesta de la que parlava Albert Camus, i parlarem avui de l'estat de setge, i parlaré també perquè ni por ni odi. I pensava també en aquesta consciència col·lectiva i com avui, a través de les xarxes i de la vida virtual, em preguntava què pensaria Camus avui dia si hagués vist tot això, la manera de control que s'exerceix sobre nosaltres a través de les xarxes i alhora també l'oportunitat d'explicar coses. El moviment del mito, per exemple, que sense el suport dels altres, siguin on siguin, aquest moviment no hauria existit. Aquesta ambivalència, que és molt camusiana també. Per una banda, tenen tot aquest potencial que acabo d'esmentar i per l'altra també tenen el potencial pervers de la xarxa, que és una abstracció i, com a tal, per Camus seria una cosa sospitosa i terrible. Amb ni por ni odi em va fer pensar les xarxes socials avui i com a creadora per tornar l'obra a l'estat de setge, que és d'on surt aquesta frase, que ara diré completa, però abans explicaré una mica. Aquesta obra va ser concebuda, pensada per l'autor Jean-Louis Borrell el 1941. Va començar a pensar que volia muntar un espectacle sobre la pesta i basar-se en el llibre de Daniel Defoe, El diari de la pesta. I quan va saber que Albert Camus tenia el llibre, li va dir: et semblaria participar d'alguna manera en el guió? I Albert Camus va dir: jo estic escrivint un llibre sobre això i no penso que sigui bo intervenir, sinó que faré alguna cosa nova. I ell, d'aquí va sortir l'estat de setge, i ell defensa en el pròleg, recomano la seva lectura, que és un experiment formal. A l'obra de teatre hi ha un cor. A nivell teatral fa servir tots els recursos disponibles i ho defensa com un experiment formal en el que torna a parlar del totalitarisme i en el que surt aquest personatge, el Diego, que diu aquesta frase que ara llegiré. L'any que es va estrenar, el 48, va ser un any important per Camus, no només perquè fos l'any en què va descobrir a Simone Weil, sinó que ell tenia 35 anys, ja havia publicat La Pesta, el 47, i va entrar en el moviment llibertari i va començar a escriure en les publicacions del moviment, i penso que es va allunyar definitivament de la intel·ligència parisina i va trencar
i va ser l'home lliure que havia estat des del principi, però hi ha un moment de ruptura que penso que coincideix bastant amb l'estrena de l'estat de setge. I la frase sencera de ni por ni odi la diu el Diego, que és el condemnat, com hem vist en una de les altres presentacions, és el que es decideix a sacrificar per la victòria, la seva estimada. La frase completa és ni por ni odi, aquesta és la nostra victòria. I per mi, aquesta frase, quan Camus l'escriu, no només parla d'una ruptura amb l'estatus quo, que en el cas concret del llibre hi ha una societat en la qual el governador diu que no hi ha res de bo en allò nou. Una persona que fomenta el conservadorisme i quan surt un comet al cel diu que no existeix, comença a morir persones, es dona per fer que la malaltia no existeix. Tota aquesta vessant d'adoctrinament que tenim molt a la vora amb les fake news a través del telèfon i que ens allunyen d'allò real, no només és una ruptura amb l'estatus quo, sinó que és una ruptura amb qualsevol tipus d'organització que suprimeixi la llibertat individual. A Camus no li agradaven les ideologies ni les abstraccions. Avui pràcticament vivim en una abstracció constant i aterridora. I volia començar aquesta conversa amb l'Antonio per aquí. Espero que surtin moltes coses i tots dos com a creadors espero que intervindrem fins i tot a nivell d'obra. Com ens relacionem amb l'obra de Camus? En alguns aspectes em considero profundament camusiana, perquè Camus tractava els mites per parlar de l'home, de la dona, de l'humanitat, de l'ésser humà, fora de qualsevol tipus de sistema, però sent temptat per ell. I jo faig servir a la meva obra els clixés amb els quals vivim tots, reconeixibles, però aïllo per complet l'individu del món. Veig el món com una mena de mecanisme que intenta engolir l'home i que no ho aconsegueix. Aquest individu és tan gran per dintre, amb tantíssima imaginació i vida interior, que és impossible que el sistema se l'empassi. Però volia començar preguntant-te, Antonio, què representa per tu aquesta rebel·lia ingovernable de Camus avui dia, quan vivim molt assetjats per tants mons diferents que ens interpel·len i que intenten robar-nos la consciència? Abans, el Miguel Ángel parlava de l'acceleració del present i penso que en l'acceleració també hi ha una fugida cap al no pensament. I penso que això, els creadors, i penso que en el teu cas és així, ens hauríem d'aturar i pensar constantment, de manera diferent. Gràcies, Laura. Bona tarda. M'agradaria dir abans que estic molt content de ser aquí. Tu ja tens experiència, però per mi aquest matí he sentit coses que m'han emocionat i m'han obert la ment. I aquest matí algú es preguntava quin era el resultat, l'efecte que pot tenir l'art. Si parlem de Camus i parlaré en primera persona, si una persona escriu en la soledat que ell esmentava i passa el temps i de cop i volta el que tu has escrit pot arribar a persones que ho llegeixen quan tu ja has mort o que van néixer una mica abans que l'autor morís. I això té un efecte important, aquesta idea atormentada de dir per què serveix l'art. L'art canvia el món, com deia Oden. La poesia no fa que res passi. Bé, sí, fa que passi alguna cosa. Quan tenia 15, 16 o 17 anys i començava a tenir consciència política, en el meu cas antifranquista i democràtica, llegir Camus et confirmava l'impuls de rebel·lia i de discrepància amb el sistema establert. I, per altra banda, et donava una altra cosa.
una rebel·lia més profunda, no contra l'enemic, contra l'adversari evident que era allà i que ho podíem veure tots, sinó contra els perills, contra altres adversaris dels quals potser no érem conscients. En l'època de Camus, en la meva època d'estudiant universitari, i també una cosa que existeix ara, és la coacció del que sembla indiscutible, la coacció d'allò que no es pot discutir. En època de Camus es deia que no es podia discutir perquè eren les lleis de la història. Quan Camus s'enfrontava a Sartre i que renega de l'estalinisme i Sartre diu això són les lleis de la història, què faràs contra les lleis de la història? De la mateixa manera que ara ens diuen que la intel·ligència artificial i les xarxes socials, que tot això són les lleis. I no, això són opcions polítiques i comercials d'empreses molt importants. Quan jo era adolescent, em vaig adonar que hi havia formes de rebel·lia en les quals jo no em reconeixia, amb persones amb les quals se suposava que jo estava d'acord amb aquestes persones. Quan estava a la universitat, m'agradava llegir a Borges i a Proust. I companys meus, amb els quals jo m'identificava en aquesta lluita antifranquista, em deien, però Borges és un antifranquista, és un feixista, i Proust està passat de moda, perquè la idea que havíem de tenir de la literatura era una literatura compromesa políticament, molt compromesa políticament, visiblement, o bé havia de ser una literatura completament experimental, cosa contradictòria. Aleshores, tu senties personalment que tot i que volia estar d'acord amb això, no podia estar-hi d'acord. Senties que pertany a l'esquerra, com jo pertanyia, i pertany a una altra esquerra, que és la d'ara, en nom de l'esquerra s'havien d'acceptar coses que per mi eren inacceptables, en nom d'idees tan nobles com la justícia, la igualtat. Aleshores, aquest esperit crític, aquesta rebel·lia interior que per mi era incòmoda, perquè al capdavall m'enfrontava amb persones amb les que teòricament estava d'acord. Aquesta rebel·lia personal, aquesta reivindicació de la llibertat d'esperit més radical, no la llibertat contra l'adversari més evident, sinó la llibertat de dissentir envers els que se suposa que estàs d'acord i envers el que sembla la llei inevitable, i dir no vull, reivindico el meu dret a estar sol, a dir que no. Reivindico el meu dret a defensar la justícia i alhora no acceptar que en nom de la justícia s'acabi amb la llibertat de les persones. Aquesta rebel·lia, a l'època de Camus, li va costar la salut i la vida, perquè quan es llegeix els carnets, quan veiem el seu estat d'ànim, quan va rebre el Nobel, és terrible. Estava esclafat. L'angústia, l'angoixa davant el cas d'Algèria, hi ha un quelcom de tràgic, i la soledat d'una consciència lliure. I aquesta soledat cal reivindicar-la perquè ara hi ha coses, hi ha formes de domini i de submissió que són molt més poderoses que a l'època de Camus. Aleshores, a vegades diu, no puc anar en contra de certes coses. No, hem de defensar el nostre dret a la soledat, a la independència. Sí, jo pensava que la idea de ni por ni odi pot funcionar, i ho pensava en el meu cas també com un mantra. Ni por ni odi, aquest entorn hostil que es genera en el moment en què aixequis la veu i potser diguis alguna cosa que ningú espera que diguis. I l'escriptor es té a si mateix, les seves lectures i la seva experiència i tot el que hem viscut i la manera com t'allunyes de la massa. La massa avui dia està polaritzada i és agressiva. I tinc la impressió que es formen també petites bombolles de masses i després es generen grans marees i corrents.
I és molt difícil perquè ja no hi ha una sensació física de l'intel·lectual o d'algú que pugui alçar la veu entre tantes veus. Quan llegeixo a Camus tinc la sensació que hi ha moltes veus allà i la sensació quan jo escric o l'Antonio escriu el que intentem és contenir moltes veus. I avui el fet que les xarxes socials donin veu a coses que existeixen i altres no, perquè hi ha bots i hi ha algoritmes i hi ha parts del sistema que el que fan és despistar, és com una boira que ho enfosqueix tot, fa impossible fins i tot alçar la veu. No només perquè et puguin esclafar virtualment, com passa avui, perquè ja no hi ha pràcticament res físic, sinó també perquè enmig de tot aquest batibull de veus és pràcticament impossible fer-se escoltar. Abans es deia que quan Camus fa d'intel·lectual i escriu i publica, la premsa és tot el que la gent mira. Avui serien les xarxes socials, perquè tant l'Antonio com jo escrivim el mateix diari. La premsa té un impacte, però és un impacte cada vegada més petit, o impacten els que són de la nostra generació, però la gent jove, la premsa cada vegada té un impacte menor. La sensació de voler salvar o despertar consciències com a escriptors cada vegada és més difícil. Camus estava sol, però un intel·lectual o un escriptor d'avui dia que vulgui despertar consciències encara està més sol, perquè no té ni un mitjà clar a través del qual comunicar-se. No sé si tu ho veus així. Pensa també que aquesta soledat sempre ha estat molt poderosa i que sempre ha estat, i recordo que l'any 90, abans d'internet, en alguns casos escrivia potser amb més audàcia que ara i escrivia sobre coses incòmodes a vegades i sabia que m'estava arriscant. La força de l'odi no era inferior, perquè no sabíem que vindria una altra cosa, però et puc garantir que et podies sentir assetjat i desvalgut i tan sol com ara. A mi em va passar en alguns casos. I per altra part, jo crec que també tenim, sense por ni odi. Quan diem això no es tracta de no tenir por, però és clar que tenim por. Es tracta de que tenim por, sabent que hi ha un risc, a partir d'aquesta por, diem, la deixaré a un costat, em sobreposaré a la por i diré el que penso. I l'odi, hi ha la temptació de l'odi, qui no la té? Algú que hagi estat perseguit o aixafat té aquest odi, però es tracta de sobreposar-se a això. Una de les coses que m'ajuda a mantenir la llibertat d'esperit és pensar en persones a les quals admiro i que han treballat en condicions pitjors de les que nosaltres podem imaginar. Un dels meus herois és Montaigne. Montaigne inventa la ironia moderna, la tolerància, i ho fa enmig de la guerra civil de religions a França. Montaigne no és el personatge que ens imaginem, el seu castell amb la biblioteca. El castell està envoltat de bandes d'assassins que el poden matar, cremar, en nom del catolicisme o d'una altra causa. Montaigne funda la llibertat de consciència moderna, la crea no enmig de la llibertat, sinó enmig de la intolerància i de la persecució. Un altre personatge important per mi és Emily Dickinson. És una dona, sembla que sigui que no participés massa en el món, i aquesta senyora està al seu poble, a Amherst, i fa de sobte un poema que diu: uns altres celebren el dissabte anant a l'església.
Jo celebro quedant-me a casa. Estem parlant d'una comunitat ultrareligiosa en la qual ell diu hi ha gent que va el dissabte a l'església, jo em quedo, celebro el dissabte a casa. És una afirmació. O, per exemple, Vasily Grossman a Mandelstam, a Anna Akhmatova. Aquestes persones han exercit la llibertat en condicions terribles. Abans parlaven de Simone Weil, aquesta dona inclassificable, estranya, irritant a vegades, fins i tot per persones a les quals els agrada Simone Weil. Escriu un manifest que es diu L'arrelament, no? Racisme, que l'escriu durant la Guerra Mundial. És un projecte que li han encarregat, com imaginar la França de després de l'alliberament. I és un projecte d'una profunditat, d'un radicalisme. Aleshores, no ens podem queixar. Nosaltres patirem, sí, i tenim dret a sentir la ferida i voler defensar-nos, però hem de saber que altres han patit més que nosaltres i que nosaltres el que ens toca fer és el que estem fent, perquè és el que sabem fer. Aleshores, ho hem de fer i Camus ho deia, que cadascú faci la seva feina. Tots podem dir coses perquè les paraules són gratis. Tots podem dir que som partidaris de la més gran utopia o injustícia. Però no, fem una cosa concreta. Baixem allò que és concret. I això em sembla que és una lliçó. Vaig aprendre d'ell, d'Orwell i de Simone Weil. Primer vull dir que abans d'anar a Suècia a recollir el Premi Nobel, quan preparava aquesta xerrada, vaig descobrir que Camus va anar a la casa dels pares de Simone Weil i va demanar poder estar a la seva habitació, com si fos un lloc sagrat en el qual encomanar-se, perquè va passar molta por quan va guanyar el Premi Nobel, perquè hi havia un entorn molt hostil envers ell a França. I no hi ha res que et faci més por com a escriptor que els teus propis companys escriptors. La idea que de sobte no ets acceptat. I la màxima que diu Alejandro Zambra és que un escriu per pertànyer, quan un sap molt bé quin és el seu lloc al món i escriu per pertànyer, quan el lloc al qual pertanys et gira l'esquena, és espantós. Aquesta idea dels escriptors com un gremi és una tonteria. Però no els escriptors com el gremi, sinó l'escriptura. Per mi és com el corrent dels que han necessitat que la vida han descobert que la vida imaginada és superior a la real. Avui s'ha parlat molt de la cultura, la literatura. El problema és que compartir l'amor per la literatura o la cultura no et garanteix res. Nosaltres pensem que l'educació i la cultura ens fan millors persones, però potser no sempre. I per això hem de tenir una actitud crítica molt forta. No som més propers a algú pel fet de compartir l'afició per la literatura, de la mateixa manera que potser no és més noble una persona que té molta cultura. Pensa en la quantitat de no massa bona gent que han tingut una cultura extraordinària. Nosaltres, quan pensem en el fanatisme ideològic, ens sembla que el fanatisme ideològic té a veure amb la ignorància, però no és veritat. El gran filòsof, tot el sistema filosòfic, a vegades a mi
en desconfio, perquè un dels caps més intel·ligents del món al segle XXI era de Heidegger, que parlava de la bellesa de les mans del Führer. Heidegger li va dir a Hannah Arendt, no sé a qui, ha vist les mans del Führer? Aquest era Heidegger, un tipus que es considerava molt intel·ligent. Els alts comandaments de la SS no eren estúpids. Eichmann, Engele, era molt aficionat a Schubert. La trista realitat és que la cultura no ens garanteix res. Per això, persones com Orwell o Bey el que reclamen és arrelar-se en allò concret. Hi ha moltes persones que als anys 30 van teoritzar sobre la classe obrera i el seu alliberament, però l'únic que se'n va anar a la fàbrica va ser Simone Weil. I en tots els enfrontaments entre Camus i l'elit literària de l'esquerra francesa oficial, hi ha un element, com comentàvem ahir, hi ha un element que no s'esmenta massa, que és un element de classe. Camus no pertany a la burgesia. Camus és pràcticament un metec, un pastor, ha estat a la resistència de veritat, mentre que d'altres han estat teoritzant. I quan es va produir l'alliberament de París, uns altres estaven de vacances a la platja i han d'amagar després les restes d'això. Aquests factors concrets s'han de tenir en compte, perquè si no ens perdem. Insisteixo, les paraules serveixen per a tot, però de l'única cosa que et pots refiar és del que és concret, no del que diu algú, sinó del que fa. Perquè és una cosa que moviments com el feminisme i l'ecologisme ens han ajudat molt a veure-ho. Perquè el feminisme i l'ecologisme tenen en comú que impliquen la vida quotidiana. Tu, si ets ecologista en abstracte, doncs són comportaments concrets. Doncs amb el feminisme és el mateix. Jo vinc d'una generació que és una generació de gent amb moltes declaracions teòriques, molt radicalisme verbal. Eren molt radicals verbalment, però després a l'hora de la veritat, doncs potser eren desconsiderats amb la seva dona o amb les dones en general, o maltractaven un empleat o el que fos. Aleshores, jo crec que és fonamental que ens centrem en el que és concret, veure realment com és cadascú i com actua, com es comporta en un bar, per exemple. Quan surt de l'habitació de l'hotel la deixa feta una porqueria per molestar les dones que netegen. Les persones dedicades a aquestes tasques una mica vaporoses, com deia Paul Valéry, les professions delirantes, les professions delirants. Correm sempre el perill de no fer atenció i d'oblidar que el món està aquí, no? Que la teoria i la pràctica és el mateix, o haurien de ser el mateix. Quan parlaves de l'Orwell, jo havia apuntat aquí perquè realment Camus es podia sentir sol, però com ens passa a molts, hi ha escriptors que realment sents que estàs en la mateixa línia que ells o que voldries haver conegut, perquè tens la sensació que pensaven exactament el mateix que tu. Camus va lamentar molt no haver conegut a l'Orwell i quan va morir va escriure una carta a Maria Casares, que us llegiré, i li va dir: "Males notícies, ha mort George Orwell. No el coneixes, un escriptor anglès de gran talent, amb exactament la mateixa experiència que jo, encara que 10 anys més gran que jo, i exactament les mateixes idees. Va ser un dels pocs homes amb qui vaig compartir alguna cosa. Amb dos entenien la mentalitat totalitària que requereix que acceptis que la veritat prové de la ideologia. I en canvi el seu compromís era amb la veritat dels fets,
el concret de què parlàvem ara. Jo sé que la idea d'Orwell, com és el personatge que per ell va ser fonamental, a tu també t'apassiona prou. I és que a nosaltres ens costa calibrar la dificultat, com va ser durant temps, que s'acceptessin coses que per nosaltres són evidents ara. Orwell deia quelcom, deia l'error de l'esquerra dels anys 30 va ser creure que es podia ser antifeixista sense ser antitotalitari. En aquest moment ells es queden sols, estan sols perquè hi ha quelcom que és l'antifeixisme, que amaga, ho amaga tot. L'antifeixisme cobreix moltes coses, encobreix moltes coses. I després de la Segona Guerra Mundial, quan surten informacions, arriben a arribar testimonis del Gulag, del que estava passant a la Unió Soviètica, aleshores hi ha un bloqueig de tota l'esquerra, tristament de tota l'esquerra, per ignorar-ho. Quan llega Buber Neumann, no? Quan Buber Neumann arriba a França i publica el seu llibre, el seu testimoni de Margaret Buber Neumann, el seu testimoni d'haver estat primer al Gulag i després a Ravensbrück, prisionera d'Hitler i de Stalin, és el seu llibre. Es produeix això perquè en nom de la justícia i de la igualtat cal amagar la massacre. El que Camus, Simone Weil i Orwell deien és que no es mata els éssers humans en nom de la llibertat. És a dir, que sacrificar milions de persones en nom de la justícia ni aconsegueix justícia ni aconsegueix res. L'única cosa que fas és afavorir el crim. A Espanya la cultura antifranquista era una cultura en què el Partit Comunista era hegemònic. Els que veníem d'aquesta cultura tenien prejudicis seriosos. Recordo l'any 76, fixa't, en Franco ja era mort. Quan va venir Solzhenitsyn a Espanya, un escriptor molt important i molt valorat, ja mort. Un escriptor va escriure un article al País en què deia que el gran defecte de la Unió Soviètica era permetre que sortissin de la presó personatges com aquest. Això era així. En nom d'una causa que és la més noble que existeix, que és la llibertat i la justícia, a la gent no només se l'ha oprimit, sinó que se l'ha silenciat. Per què? Doncs perquè és incòmode per tu que algú mati el nom de la superioritat de la raça ària. Sembla lògic que algú mati en nom de la llibertat i de la igualtat i de la justícia social, a no ser que, com tu deies, la ideologia faci que això et sembli una necessitat objectiva de la història. Ahir parlàvem dels carnets com a llocs en què Camus era més lliure en algun sentit. Et venia de gust llegir una part en concret, no l'he trobada, sí, una cita de Chekhov. És una cita que ell copia d'una carta de Chekhov en què diu en Chekhov, el cos humà, això és el que m'importa, la salut d'aquest cos humà, que no hi hagi dolor, que no hi hagi patiment, la llibertat d'aquest cos, d'aquest ésser concret. Això és el que més m'importa. I fixa't bé que això em du a un altre personatge que també pertany a aquesta família de reconeixement, que és Vasily Grossman, Vida i Destí, quan diu en algun moment, un personatge diu, jo només crec en la democràcia de Chekhov. I la democràcia de Chekhov que consisteix en que un ésser humà és sagrat.
frente a existència de aquest ésser humà. Davant l'existència d'aquest ésser humà en concret, s'atura tot. Si només hem de matar 100.000 persones perquè 60 milions estiguin bé, és que en primer lloc no estaran bé. Com aquesta cosa irreductible, als éssers humans no se'ls destrueix en nom de res. Sí, bueno, eso los justos, ayer que pudimos ver la lectura dramatizada... En Justus, ahir que vam veure la lectura dramatitzada, anava bàsicament d'això. Si matar el duc o no, amb els infants presents o no, si es podia salvar els infants russos, no sé, avui en dia... Anant en el començament de l'idea de ni miedo ni odio, esa es nuestra victoria. Avui en dia, amb les xarxes socials i el món com s'està convertint, abans donava la sensació que no és fàcil alçar la veu. Tu com a escriptor, jo tinc la sensació com a autora que l'única forma de resistència continua sent una resistència més o menys íntima i que sobretot té sentit a través dels llibres, que és el que quedarà després de tot. Les polèmiques abans podien ser més llargues perquè els articles eren més sanglants o duraven més temps. Hi havia més debat, però avui en dia tens la sensació que tot dura 48 hores. L'acceleració amb què vivim fa que la capacitat de pensament sigui mínima i realment l'única cosa que pot fer que ens expliquem allò que volem contar com a creadors o el que sentim, perquè la creació no és sinó una manera d'explicar-nos el món, d'entendre'l, d'intentar millorar-lo d'alguna manera, i és a través dels llibres, l'obra narrativa, no sé si ho sents així. Jo crec que per molts escrits que fem, és veritat que encara avui genera molt pensament, però els llibres és com l'estat de setge, com la lectura d'ahir dels Justus, en qualsevol lloc serà petant i aturarà el món durant un instant i et farà pensar fora de tot el context en què vius. Això com a creadora és el que més em fascina, que ha estat tan modern com en Kafka des del començament, que mai no envellirà. El fet de pensar en l'ésser humà, més enllà de nacionalitats i de tot plegat, per molt que parli, tota l'obra té lloc a Cadis, per exemple, però per molt que parli de coses concretes, en realitat està parlant de l'ésser humà i això romandrà per sempre. Com a creadora tinc aquesta ambició, l'ambició que el que faig se centri sobretot en les possibilitats de l'ésser humà més que en el context. Sí, estic d'acord, totalment d'acord amb això, perquè a més és quelcom que fem amb el millor que tenim, és a dir, i a sobre el que fem quan es crea una obra d'art, una obra literària, hi ha quelcom molt interessant, i és que només ho controlem parcialment. És a dir, la nostra consciència no és l'element principal de l'escriptura, perquè et passarà a tu que hi ha una part que és d'abandonament i de trobada. I aquest permetre que surti el que no controles, aquest no controlar l'obra d'art, ha de ser lliure, i ha de ser lliure del món exterior, i ha de ser lliure fins i tot de les pròpies idees de l'autor. Fernando Pessoa deia que totes les nostres opinions són d'altres. Les nostres opinions són banals. El que opinem sovint, la intel·ligència és desigual. Som molt llestos per algunes coses i en d'altres coses som totalment burros. Som vulgars, repetits i repetibles.
Per això, moltes vegades l'obra té uns significats dels quals l'actor, l'autor, no és conscient. Marx ho deia de Balzac, que Balzac, que era un monàrquic i un legitimista, les novel·les de Balzac revelen el contrari del que de les seves idees mostra el triomf de la burgesia, l'adveniment del nou món. Aleshores, crec que el valor de l'obra és que en ella exerceixes aquesta llibertat íntima que hauria de formar part de la vida de pràcticament tothom. Tothom necessita aquesta llibertat íntima, aquesta llibertat de desitjar, d'imaginar i de fer-ho. Aquest dematí hem parlat de la fraternitat, del compartir. Durant la pandèmia, de les tres paraules de la Revolució Francesa, la primera, la llibertat i la igualtat, sobre elles hem teoritzat molt, ho hem defensat molt, però en canvi de la fraternitat no hem reflexionat gaire sobre la fraternitat. I és que sense fraternitat, la llibertat i la igualtat en què consisteixen? Per mi, el valor de l'obra, del que s'escriu, del que es fa modestament, és que d'una banda conté la teva veritat íntima, però per altra banda depèn de la fraternitat, depèn que això ressoni d'alguna manera en els lectors. Hi ha també una lecció d'ètica, i torno a la frase aquesta, que cadascú faci el que sàpiga fer, que cadascú faci la seva feina. Aquest dematí el director de cinema ha parlat del seu projecte de 100 acàcies, un bosc de 100 acàcies en un territori desert que ell i la seva família doncs estan tractant de salvar, aquestes 100 acàcies. És la idea que hem de cultivar el nostre jardí, com deia en Voltaire, amb els 5 sentits, igual que posem els 5 sentits en tot allò que escrivim. Quan era jove, em va passar que vaig posar molt més els 5 sentits en el que escrivia i molt menys en la meva relació amb el món exterior. He estat conscient, meticulós, pacient i cortès amb el meu propi treball, i en canvi en relació amb altres persones properes que tenia, doncs no ho he estat, perquè potser tenia la justificació que l'amor per la literatura, doncs, però això no és veritat. No crec que l'amor per la literatura justifiqui res, aquesta idea del geni i tal. Això que dius i que comparteixo absolutament, tenim l'esperança que trobem altres persones que es reconeixin en això, de la mateixa manera que nosaltres ens reconeixem en coses que han dit d'altres. A banda de la meva feina com a escriptor, hi ha també l'altra part de la meva vida, de viure dignament, d'intentar viure dignament, en el sentit budista, de fer el menys mal possible, de no ferir, de fer que les persones que tinc al meu voltant, doncs que jo no sigui la causa del seu sofriment. És veritat que un es pot comprometre políticament per qüestions cíviques, etc. Això és a part. Però per mi aquestes dues coses, aquesta ètica de la pàgina i l'ètica de lo quotidià, per mi estan molt unides. Abans hem parlat també, crec que és quelcom que compartim, això de l'estiu invencible. Qualsevol escriptor, o jo em sento així, qualsevol escriptor du dins seu aquest nen o nena que ha estat, i la sensació és que ho pot reescriure tot. Veig aquesta sensació que, com jo ho penso, pot ser, i puc reeditar espais i donar-los un sentit propi, no sé si millor, però un sentit que faci el menor mal possible a un màxim de persones possible. Penso que
la idea de l'humanisme de Camus, que comparteixo plenament, em considero plenament humanista en aquest sentit. L'única cosa que puc fer és oferir amb el que escric una sensació de l'ésser humà que existeix i que no es veu, perquè al vell mig d'aquesta bruma en què vivim, aquesta por i aquests odis, perquè se'ns vol controlar, és la idea de la submissió, que em sembla prou terrible respecte del que ve després pels més joves, que potser no han tingut tot aquest espai per pensar. La sensació que se'ns reclama l'atenció és tan constant que la incapacitat inclús d'aturar-se a pensar em resulta aterrador. Nosaltres que tenim el costum d'aturar-nos, de pensar, de llegir, si pràcticament no ho podem fer, els que han nascut en aquest món multitasca, en què no hi ha aquesta sensació de bé, m'aturaré una mica, no sé què pot passar, però en tot cas tinc la sensació que l'invencibilitat aquesta que sents com a escriptor no només és necessària, sinó que és inevitable. Tu tens la sensació que com que jo escric i puc ordenar les coses per mi, perquè sobretot ho fas per tu, que pot servir. Hi ha una idea de servitud molt generosa, molt bonica, i de gratitud també. En els carnets apareix ben visiblement la capacitat de gaudir de la vida d'aquest estiu enmig de la fricció, etc. De sobte, aquest home va a Itàlia i gaudeix moltíssim de beure vi, de menjar, d'estar en una terrassa. Diu, ell només demana una cosa amb tota humilitat i la demano amb la consciència que és molt difícil que se'm concedeixi. Ser llegit amb atenció. Crec que l'afició a la literatura, com a lector i autor i tot això, té a veure amb una resistència a això que comentes tu. Crec que cada vegada més, i entre la gent jove, sorgirà una resistència i una dissidència radical d'aquesta porqueria. Jo no estic en guerra contra, perquè aquesta és la trampa, el parany ideològic. Jo no estic en guerra amb el progrés. Estic en peu de guerra contra un sistema econòmic de producció i de dominació que fa que els éssers humans estiguin esclavitzats. Mira, hi ha quelcom de terrorífic. Jo tinc un Kindle en què tinc des de fa temps les novel·les de Ian Fleming, de James Bond. Són novel·les que poca gent llegeix ja, però són novel·les molt ben escrites, molt cíniques, i novel·les que són d'una vergonya comercial increïble, perquè James Bond és com la masculinitat, el súmum de la masculinitat triomfal que hagi mai existit. Jo les llegia perquè em calia llegir-les per quelcom que estava escrivint. M'estic justificant, eh? Veus? Però estan molt ben escrites. Doncs resulta que Amazon ha modificat aquestes novel·les. No em diguis, sí. En el meu propi Kindle, aquestes novel·les ja han estat censurades per treure'ls termes ofensius, etc. Jo sé qui era Ian Fleming, jo sé que era un racista i un masclista, ho sé tot. Jo necessito tenir aquesta informació, però tinc la suficient capacitat mental per llegir això. Parlàvem d'en Montaigne. Hi ha aquesta imatge tan extraordinària del quadre de Holbein d'Erasmo. Llegint. Això era revolucionari. El que feia Erasme era llegir sol, sense la mediació ni dels clergues, ni de l'Església, ni de ningú. Ara, en això, entren aquests senyors, als quals nosaltres, com cretins que som, els regalem la nostra intimitat amb la màxima generositat.
regalem contínuament les nostres dades més íntimes perquè aquesta gent sigui més rica encara i ens puguin dominar millor. Jo crec que molta gent començarà i ja hi ha d'haver una gran resistència. No volem ser dominats per això, no volem ser sotmesos per això. I el llegir una estona, escriure, implica aquesta soledat sagrada. No necessito estar compartint la meva vida contínuament, vull estar sol. Aquest és una mica l'home revoltat, l'home revolté contra tot això. I a més ho has de fer sense complexos ni mala consciència. Pensant és que potser m'estic quedant obsolet, perquè el parany avui en dia és que estem sols tot el temps, sí que estem sols, però que en aquesta idea de compartir amb algú que no està aquí, és un parany doblement pervers a la xarxa, perquè és una xarxa que no veus i el que tu tens és soledat, però en realitat no estàs mai sol, perquè sempre penses com pots produir o com pots estar en contacte amb els altres. És una doble perversió. Jo penso també com tu, que el que vindrà després és quelcom radical contra aquest sistema i tot el que nosaltres hem acceptat, aquest telèfon que hem acceptat com un servei extern que va amb nosaltres, doncs hi haurà un tall directe per part d'altres generacions que no voldran tenir res a veure amb això. Jo recordo algunes vegades que estava a Nova York fa anys, quan això d'aquí no s'havia generalitzat encara. I anava a una Starbucks, mea culpa, i em posava a escriure en un quadern que tenia o llegir un llibre. I jo pensava, sóc anacrònic, t'ho dic de veritat. Jo pensava, estic aquí com un tonto escrivint amb un llapis, amb un quadern i llegint un llibre. Doncs aquest anacronisme n'estic molt orgullós, perquè hi ha moltes coses que semblen anacròniques perquè pertanyen al passat, però en realitat pertanyen al futur. La bicicleta, per exemple. Els tramvies. Totalment. Quan van començar els cotxes a envair la via pública, el tramvia va quedar obsolet, antiquat, la bicicleta era de pobres, doncs mira, resulta que era el futur, era anacrònic perquè pertanyia al futur, totalment. Amb aquesta idea de l'Antonio ens quedarem i voldria obrir un torn de paraula perquè tenim encara 10 minuts. Si algú vol intervenir, té alguna pregunta, un comentari, benvinguts. No hi ha quasi nada. Espera, micro para... Micro. Bueno, antes que nada agradeceros... Voldria agrair en primer lloc la vostra proximitat, que us puguem entendre, la humanitat, és un plaer escoltar-vos. I també, pel que fa a la intel·ligència artificial, si hi haurà joves, i ja n'hi ha, i existeixen, hi ha molta gent que està fora de les xarxes, i no és només una cosa de gent jove, també de gent gran que està enganxada a les xarxes, per tant, no és una cosa per la qual s'hagi de penalitzar els joves. La intel·ligència artificial té una part que sembla que és útil. Treballo amb persones sordes i cegues i el bot els ajuda en moltes coses de la intel·ligència artificial i no ho hem de negar. I també quan en articles es queixen, vaig llegir fa poc un article que deia que els adolescents no podran fer servir aquesta intel·ligència perquè fan servir el xat GPT, però no pots agafar una cosa que està ja escrita i fer-la servir, has de fer servir un criteri, però s'ha de confiar que tot això bé, té coses també positives. Les tecnologies, la meva àvia no llegia llibres, la meva mare tampoc, i molta gent de més de 60 anys no han anat a l'escola o a la universitat a Espanya.
ara es llegeix molt. Potser es llegeixen tonteries també, però també hi ha llibres molt importants que podien ser una porqueria. Hi ha un article que vas escriure fa un temps, es deia les totxanes de la literatura, i deies que si els joves... I ara, ja fa uns anys d'aquest article, i jo era jove, si els joves havien de considerar molts llibres que hem hagut de llegir a l'escola i que eren molt avorrits, que era el millor de la literatura, ens marxaven les ganes de llegir-lo. Te'n recordes d'aquest article? No, no, però confio en tu. Penso que cal mantenir una visió positiva, sobretot perquè en qualsevol moment ens tallen la llum i ens quedem com fa dos segles. Penso que ho hem de tenir clar, per això he insistit al començament que no es tracta d'estar a favor o en contra de la tecnologia, sinó de qui mana i a qui beneficia. Per internet pots consultar l'horòscop o pots consultar alguna cosa sobre física quàntica, i els trens serveixen per fer viatges meravellosos o per deportar persones a Auschwitz. Hi ha aquesta dicotomia. Hi ha una cosa amb la qual estic completament d'acord amb tu: la negació de la passantor generacional, perquè moltes vegades la idea de que els que venen després són pitjors que tu, i penses, però per què? Aquí la Laura és d'una generació dels meus fills. La Laura no és menys literària o menys apassionada per la literatura que jo, o dels que ho han estat els que eren més grans que jo. I penso que tant tu com jo, quan vas assignar llibres, vas fent una estadística casolana. Hi ha molts lectors, grans, lectores sobretot, i hi ha molta gent que llegeix. I sempre hi haurà, i aquest matí algú ha dit que al seu país hi havia un analfabetisme del 45%. Quan al nostre país l'analfabetisme era predominant, no podem dir que es llegia. He tingut companys a la universitat que diuen, te'n recordes? Nosaltres sí que llegíem. I els dic, a veure, llegíem uns quants, i moltes de les coses que vam llegir potser millor no haver-les llegit, perquè llegíem aquelles coses, algunes coses terribles, alguns teòrics sobre marxisme, que eren molt pesats, era una tonteria. Els hi dèiem les aixelles il·lustrades, perquè quan anaves, veies la gent amb les revistes, a mi això no hi estic d'acord. Jo estic d'acord amb tu i amb l'Antonio. Penso que es llegeix més que abans, més que mai. Venim d'una dictadura de 40 anys, i s'escriu més que mai. Venim d'una dictadura de 40 anys que ho va pagar tot, perquè les dictadures no només apaguen aspectes, no tot. La meva àvia no va saber llegir mai, la meva mare sap llegir, però pràcticament no llegeix perquè no té l'hàbit. I mira'm a mi, vaig anar a la universitat, soc escriptora, llegeixo més que no pas visc, i tinc la sensació que anem a més. El país fa temps que s'està despertant. Soc positiva i optimista. Conec gent més jove que jo i són molt llestos, i gairebé tots els que són artistes tenen telèfons que no són smartphones. Em diuen, no, m'has de trucar, perquè si no es perd molt de temps amb un smartphone. I penso que bé, ho heu entès tots, els considero un altre engranatge que ens portarà en un altre lloc. Per això aquesta apesantor també és una cosa que emociona. L'alegria és necessària, tot està malament. Hi ha una pel·lícula fantàstica de Louis Malle que es diu Atlantic City, USA, i el protagonista, Burt Lancaster, que és un vell gàngster que sempre està parlant de nostàlgia, i li explica a la Susan Sarandon, que és molt més jove, com de bon era el món abans, els casinos, i es passegen pel passeig marítim d'Atlantic City, tots dos han callat, i Burt Lancaster li diu a Susan Sarandon, hauries d'haver vist l'oceà Atlàntic abans. Allò sí que era un oceà Atlàntic.
el 1940, mare meva. Aleshores, correm el perill de dir això. No saps com era l'Atlàntic quan jo era jove. Hi ha una altra pregunta. Penso que hi ha una persona que ha aixecat la mà. Hola. Sí, aquí. Estava esperant aquesta xerrada. Estava esperant aquesta xerrada i m'ha agradat molt, però és l'hora de la migdiada. Estàvem preocupats per això. El mèrit ens l'han de reconèixer. Bueno, el mèrit és per tots, eh? Sé que quan un escriptor escriu amb tota la seva bona fe i posa tot el que vol, però penso que quan un llibre s'acaba, com quan es penja un quadre a la paret, ja no us pertany. Només volia destacar això, que hi ha una part que ja no us pertany. Aleshores, hi ha una interpretació per part del que ho llegeix. Sí, però és el que ha dit l'Antonio. El llibre t'ha dit coses a tu que ni sabies que tenies a dins. I en ser una part de tu que t'abandona és una cosa autònoma que funciona també per tu, com a persona que l'ha escrit, t'allibera. T'allibera d'un pes. És una teràpia, sí, ho és, però també t'interpel·la. Per exemple, en el cas del darrer llibre, és un llibre que vaig escriure durant 5 anys, en el qual hi ha gran part de la meva vida, tot i que aparentment és un llibre divertit, cervantí, però hi ha molta part de mi i vaig tardar un any en recuperar-me, en entendre exactament què m'havia dit el llibre. I ho considero una cosa més gran que jo. En aquest sentit, el miro amb molt de respecte, perquè no és només una cosa que els altres interpretaran, sinó que jo també interpretaré, que he d'interpretar. Mica en mica, sí, he tardat molt de temps a poder tornar a escriure, perquè també et paralitza, no sé si t'ha passat, Antonio, amb algun llibre, però et paralitza d'una manera gairebé física. És com una persona que hagi sortit cap a fora. Sí, has deixat allà una part teva. I aquesta idea de la no pertinència és molt bona també per curar l'egocentrisme i la soberbia, sí. El que has fet, en gran part, has tingut la sort de poder-ho fer. Sí, però alhora és un mitjà. I quan passa el temps, ja ho veuràs, quan fas llibres i passen els anys, passa molt de temps, i el llibre s'allunya de tu, perquè tu canvies. Jo fa 40 anys que vaig publicar el meu primer llibre, i fa 40 anys jo era una altra persona. Però aquests llibres jo no els miro perquè em fa vergonya, gairebé. Perquè moltes vegades quan veig una cosa així no m'agrada. Però quan veig que me'l porten perquè el signi un noi o una noia que no havia nascut quan jo vaig escriure i publicar el llibre, em dóna pau, perquè els meus remordiments per les limitacions, per les errades del llibre, perquè amb el temps només veus errors i defectes. I aleshores et dius això, els pertany a aquestes persones, jo no sóc ningú. Tindries ganes de dir-los no llegeixis aquest llibre, llegeixen un de més nou que és millor, però no saps si té valor o no té valor, perquè l'autor no sap pràcticament res. Bona tarda. Gràcies per les intervencions. S'està parlant de por, d'odi, de sentiments, d'actituds davant la vida que ens toca viure en cada moment. Heu comentat temes que a mi em semblen molt importants, com mostrar la nostra intimitat a les grans corporacions, a les xarxes socials. Heu tocat el tema del transhumanisme, la intel·ligència artificial, etc. I totes aquest lliurament que porta a la individualització i aquest sentiment de col·lectivitat, a la reducció d'aquest sentiment, quin espai li deixem a l'ètica amb tot això? Jo crec que és una falsa
col·lectivitat del jo. Penso que és una falsa col·lectivitat del jo, és una suma de jos i l'espai per a l'ètica és doncs cap, perquè tinc la impressió que passa per sobre de la idea del jo. És molt difícil trobar un espai per a l'ètica, sobretot perquè és un món radicalment capitalista. Quan vaig estudiar periodisme hi havia una assignatura de publicitat en la qual et deien quan una cosa és gratis el producte ets tu. I avui dia tot és gratis. Entres a Instagram, pots tenir Instagram, Twitter, el producte ets tu. Tu estàs generant contingut que aquelles persones els permet traficar amb més persones, generar diners. Això és una suma de productes en els quals l'ètica és l'ètica del capitalisme, que és jo estic per sobre teu en funció, sobretot, dels m'agrada, dels seguidors. Per tant, tot això és ferotge i hauria d'haver una manera de controlar-ho. No hi és. No, penso que no hi ha cap ètica, més enllà de l'ètica individual que cadascú pugui tenir i que no es veu necessàriament a l'entorn, perquè són les regles del sistema. És l'única ètica que hi ha. Si el sistema et permet insultar un altre, fins a quin punt et permet insultar-lo? És el sistema el que decideix el que és un insult o què no és. I això no és ètica. En aquest llibre que esmentava de Simone Weil, de l'arrelament, l'enracinement, ella comença dient que s'ha parlat molt dels drets humans i ella defineix el llibre com un catàleg de deures envers els éssers humans. L'ètica de la fraternitat implica aquesta noció de deures envers altres éssers humans. El que fa el sistema en el qual vivim és que en comptes de ciutadans ens converteixen en clients i un client pel qual, del qual s'esborren les petjades de l'explotació o de l'abús que implica el producte que rep de manera instantània. Jo, quan veig els repartidors a Madrid, n'està ple d'aquests repartidors, normalment immigrants, veneçolans, colombians o de l'Àfrica. En una societat, si una societat moderna el que pot oferir als joves és això, aquests joves als quals sols es veuen abocats a portar a les dues de la matinada un client una cosa, bé, li ha de portar de manera immediata i si no li arriba de manera immediata li posa una estrella i ningú expulsa aquella persona, és l'algoritme que l'expulsa. El magatzem d'Amazon als Estats Units, els llocs postindustrials d'Estats Units en els que treballen persones de més de 60 anys, molts treballadors porten bolquers perquè no tenen temps d'anar al lavabo. I si els fan fora, no els fa fora una persona. Com que es quantifiquen els seus moviments, es vigila els seus moviments constantment, arriba un moment que l'algoritme, si no es cobreixen certs paràmetres, els acomiada. Quan ens comprem un mòbil i al cap de 2 mesos l'hem de llançar, no pensem en les mines de coltan, de cobalt, de la República Democràtica del Congo, en les quals aquest cobalt és extret per nens i nenes esclaus. Aquest matí s'ha esmentat. Haurem de tenir en compte això també. Aquesta persona, la samarreta que t'has comprat, que val molt poc, ha enverinat un riu a Bangladesh. Això és així, el món és així. Quin espai queda per l'ètica? Bé, doncs intentar comportar-se amb un màxim de decència a la nostra vida diària. No tenim altra solució. La majoria dels que som aquí som lectors, els quals ens agraden molt els llibres. I les biblioteques ara estan plenes de llibres i és fantàstic perquè les persones grans, com nosaltres, a les quals ens agrada llibres, ens estalviem de comprar-vos el llibre. Però per a vosaltres, les biblioteques us van bé o malament? Este libro que
de Camí, d'aquest llibre, aquest llibre de Camí el vaig treure de la biblioteca. Jo, com a persona a casa, no hi havia llibres quan vaig créixer perquè els meus pares no llegien i tampoc hi havia diners per comprar llibres o no es consideraven importants. Per mi, la biblioteca, les biblioteques em van salvar la vida. Les estimo moltíssim i si algú em vol llegir, el primer que els dic és aneu a la biblioteca i agafeu-lo. No cal que compreu el llibre. Per mi, sempre són positives, són llocs d'exploració, són cases, són refugis, tot és allà. La sensació és que ets ben acollit, és com una llibreria i la biblioteca també compra els llibres i com diu la Laura, per mi el cor de la literatura és l'escola i la biblioteca pública. Quan tenia 11 anys a casa meva no hi havia llibres i em van dir que hi havia un lloc on podia anar i podia agafar els llibres que volgués i no t'ho podies creure, eh? I jo deia, tots, sí, és com quan hi ha un bufet lliure, traia 14, agafava 14 llibres, és que ja era difícil pensar que era gratis, encara més que fos de tothom, que hi hagués una col·lecció tan gran i que es compartís. Quan els meus fills eren petits, els vaig fer socis de la biblioteca del barri. I costava d'explicar, perquè moltes coses que són nobles són difícils d'explicar. Aquest llibre és teu, però tu no te'l quedaràs i tu no el pots fer malbé, perquè l'hem de tornar perquè un altre nen el pugui llegir. I això, i quan el nen arriba a la biblioteca amb el carnet de la biblioteca, sí, i tot el que es pot explorar, això és una escola de ciutadania, és teu però també és de la resta de nens, és l'antítesi de tot el que estem esmentant, això és meu i només meu i no m'ho prendràs, no, és meu i és de l'altre i de l'altre i de l'altre, sí, completament. Ara sí. No, en primer lugar, que durant el confinament la gent... Durant el confinament la gent llegia molt més. No podríem confinar un mes i reposar tots d'aquest ritme frenètic que dèiem abans. Moltes gràcies per aquest gaudi intel·lectual de sentir a dues persones conversant, perquè no ho fem tan sovint. En el marc d'aquesta frase, ni por ni odi, la revista Nature diu que el 60% de gasos d'efecte hivernacle els produeixen el 10% més ric de la humanitat. I nosaltres ens podríem incloure en aquest 10%. I l'1%, els que ens exploten, contaminen el 50%. A veure si amb això en riurem també. Fa poc vaig llegir un tipus d'informació que em fascina, que és del superiot. I vaig llegir que només els superiots, i no sé quants n'hi haurà al món, no molts, tots els superiots junts, la seva petjada de carboni és més gran que la de molts països sencers. Una vegada vaig escriure un article que parlava del superiot d'aquest senyor Jeff Bezos, el d'Amazon, al qual tots contribuïm a que sigui més ric. Es va encarregar un iot, un superiot, amb unes drassanes a Rotterdam i era tan gran que no podia sortir del port de Rotterdam perquè hi havia un pont i estàvem parlant de treure el pont perquè passés el superiot i jo vaig pensar una aixeta d'aquest superiot, almenys una aixeta d'aquest superiot l'he pagada jo. Jo he contribuït almenys a pagar un aixet almenys d'aquest superiot. Culpa meva. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots dos. Realment per la vostra humanitat i per aportar-nos la vostra consciència de la necessitat d'aquesta llibertat íntima.
moltíssimes gràcies a ambdós, de veritat. Preparem la següent conversació.